Us pues volíem anunciar que avui hem aprovat el pla estratègic de subvencions de l'àrea de participació ciutadana. És el es pla estratègic que va d'octubre del 2015, d'ara mateix, fins a setembre del 2019, és de tota la legislatura. Però, en concret, també hem aprovat les convocatòries de subvencions d'octubre del 2015 a setembre del 2016, o sigui, aquest curs escolar que estem actualment s'ha aprovat amb un pressupost per aquests dos propers anys, per el 2016 i el 2017, un pressupost de 125.000 euros per cada any, això vol dir 250.000 euros per aquests dos propers anys, que suposa un increment de 10.000 euros en relació a la aportació que s'ha feia aquests darrers anys. És a dir, que ara són per un any 125.000 euros, però, per exemple, l'any passat van ser 120.000 euros per un any. Val? Després, una altra novetat és que hem unificat les dues convocatòries que anteriorment se feia una convocatòria per les associacions i una diferent per les federacions enguany se unifiquen aquestes dues convocatòries. Allà on se farà el mateix procediment per als dos tipus d'entitats. Aquesta la raó, raó és perquè fins ara, molt, molt sovint, la convocatòria de federacions no hi havia prou projectes eh, presentats i no eh, i quedava una part d'aquest concurs de, de subvencions quedava d'alguna manera desert. I clar, hi era una part del pressupost que, que, no, que no tenia després un dinamisme a nivell social. I xerrant amb les entitats, amb les associacions i federacions, totes han coincidit que era millor unificar-ho i per això ho hem fet. Per un altre costat també vos, eh, vos anunciant que avui també s'ha aprovat l'ampliació del contracte en l'helicòpter per fumigar les plagues de, de mosquits perquè com sabeu Sant Jordi torna a estar es pla inundat i eh, hem aprovat l'ampliació del contracte per fer una fumigació més amb helicòpter aquests dies en es pla de Sant Jordi. Això suposa un, un, un cost de 9.944 euros. Per un altre costat, també hem aprovat avui eh, la factura que ja vàrem anunciar, la factura eh, per la demolició i el tractament de runes de l'estadi Lluït Sitjà, amb un cost de 857.911 euros eh, que traslladarem aquesta factura als propietaris. I per una altra banda, això no és un, un tema propi de l'ordre del dia de la Junta de Govern, però volia aprofitar també per anunciar-vos que avui s'inicia el desmuntatge de tota la recollida pneumàtica de les 317 bústies que tenim en el centre. Avui s'ha començat a a fer aquest desmuntatge, ja tenim tot el calendari dels propers mesos per fer, per fer efectiu aquest desmuntatge. Um, se va contractar, que, que ja vàrem adjudicar una empresa per un import de 300.000 euros, fer tot aquest desmuntatge tant de les bústies com de les 26 6 vàlvules que no, no seran desmuntades en aquesta primera fase, perquè com sabeu estem esperant a tenir una sentència infern, um, i hem començat avui perquè estem esperant un calendari per part de CIMOF per poder ajustar quins dies eren i en quines zones eren més òptimes fer aquesta retirada i ja tenim aquest calendari, per això el començam a aplicar, que ara vos faré dos cèntims del calendari, però una, altra de les raons que hem començat avui és que ja tenim llest en condicions un magatzem per poder depositar totes les bústies eh, que retiram, que seran presentades i davant notari eh, seran enumerades i classificades per si s'ha de fer algun tipus d'inspecció. Aquest magatzem eh, és propietat de CMT, que mos el cedeix durant aquest temps per, per aquest ús, en el polígon de Son Castelló. I avui hem començat fent el desmuntatge a un, a un bloc de, de, de tres bústies, també a la porta del camp, en la cantonada amb el carrer de Santa Fe, i s'ha fet un calendari prevent que a cada punt ser, eh, serien necessaris dos o tres dies, tant per fer eh, les retirades, del desmuntatge de les bústies com per restablir el paviment eh, d'aquella zona. I el calendari previst que és un calendari eh, aproximat, vull dir, s'acomplirà se, se aquest calendari, però hi pot haver un dia o dos de, de, eh, que anem més aviat o que, o que se retrassi per, algun, per, per alguna raó, com podeu entendre, però perquè tingueu una idea. El que està previst és que durant els mes d'octubre i novembre la feina se centri en les zones que són de centres més comercials o, o espais cívics. Després, durant el mes de desembre i gener, tenint en compte que hi ha les festes de Nadal i l'activitat comercial és molt, molt més important, les feines de desmuntatge se centraran en, en, en els barris que són més residencials. I després, la eh, primera part de febrer, també s'acabaran de fer les zones comercials que durant aquests, eh, aquest mes d'octubre i novembre no s'hagin pogut fer. Aquest és el calendari que tenim, que tenim previst.